Atenció! Havíeu vist mai dormir amb buri-buri? Doncs quin dia més gran i més important! La primera vegada que veiem com dorm el buri-buri! Sabeu per què? Perquè és el teu aniversari. Perquè avui és el centenari, la celebració centenària del ferrocarril aeri del Tibidabo. I en motiu d'aquesta celebració volem aprofitar per presentar el meu llibre, Tristània Imperial! Jaume, seràs el primer en donar la teva opinió sobre Tristània Imperial. Explica'ls en aquest jovent. Doncs Tristània Imperial és una història del buri-buri que passa aquí al Tibidabo. Va venir un dia l'Andreu, ens va dir que feia 19 anys que el buri-buri vivia aquí al Tibidabo, que havia passat moltes aventures i valia la pena que en deixéssim alguna escrita. I això és el que vam fer. La vam escriure i la Liliana la va dibuixar. I esperem que us agradi molt a tots. Aviam, Liliana, tu la vas dibuixar, no? Em vas dibuixar tal qual vaig ara, així, o amb un altre modelito? Un altre modelito. Un aplaudiment per la Liliana, la dibuixant, que ens explicarà una mica sobre aquests dibuixos del llibre Tristània Imperial. Bueno, són per disfrutar i que ho passeu molt bé amb el llibre, perquè val la pena. Molt bé, Liliana, moltes gràcies. I l'últim, jo, l'Andreu, fa 19 anys que el conec, perquè ell em va portar aquí al Tibidabo, quan jo era només un ésser que corria per Collserola. Per això l'Andreu diu, el buri-buri el vaig primer. Per tant, avui el tenim aquí a l'Andreu i ens explicarà una mica sobre aquest llibre que a mi em fa tanta il·lusió. Hola, bon dia a tothom i benvinguts a la festa del centenari de l'aniversari del ferrocarril aeri i el llibre de Tristània Imperial. Benvinguts! Visca Andreu! Moltes gràcies per estar aquí. Bueno, jo vaig tindre un somni, jo visc de somnis i d'il·lusions, i vaig tindre un somni que era escriure un llibre del buri-buri, aprofitant que era el centenari de l'atracció. Vaig parlar amb el meu amic Jaume, que és, junt amb la Liliana, són bestsellers de la literatura infantil. Imagineu-vos que són com el Ken Follett, però amb literatura infantil. Vaig parlar amb ells i els hi va encantar el projecte, amb la qual cosa els estic molt agraïts de que s'impliquessin tant amb el projecte, i aquí tenim el llibre. I el buri-buri doncs el vaig conèixer així, que anava caminant per Collserola, de cop i volta em vaig trobar uns fullets que anaven per allà perduts, i dic, què feu? No, estem buscant algun lloc per establir-nos. Dic, veniu, que jo conec un lloc fantàstic que us agrada molt. El vaig portar a el que era abans a l'Aeromàgic i ara al magatzem de Bruixes i Bruixots, i aquí està, encantats de la vida, amb la seva família i més feliç que un gínjol. Felicitats al buri-buri! Doncs hi ha gent que no ho vol. I és un clar exemple, les bruixes que veureu ara. Les bruixes del Tibidabo! Ja som fora, ja hem sortit i deixem enrere el captiveri a la fi. Hem d'anar amb compte, els ulls ben oberts, 3 bruixes de les bones ja són fora al magatzem. Recuperem la nostra llar, en farem un palau on cap nen no ens molestarà i els seus crits seran de neguits, en el Tibidabo no es riurà. Mag, aquestes bruixes volen acabar amb l'alegria del Tibidabo.
Tibidabo. Adéu-siau, amics! Adéu! Adéu-siau! Us espero al magatzem de bruixes i bruixots! Tibidabo és màgic, ens divertirem. Ple de jocs, atraccions i rodejat de bosc. És màgic, ple de llums i emocions, històries i colors. És màgic, Buri vol fer molts amics i amb les bruixes és molt feliç. Juguem bruixes que riuen i volen i tots junts anirem al magatzem. El Tibidabo és màgic, ens divertirem. Ple de jocs, atraccions i rodejat de bosc. És una història de bruixes que riuen i volen i tots junts obrirem el magatzem. El Tibidabo és màgic, ens divertirem. Ple de jocs, atraccions i rodejat de bosc. És màgic, ple de llums i emocions,